Hola, com esteu? Soc la mestra i anem a aprendre valencià. Avui toquen els pronoms febles. En aquest vídeo explicaré només els que es refereixen a les persones. Tinc un altre vídeo on explique els que hi falten. El primer que heu de saber és que els pronoms febles són uns pronoms que acompanyen al verb i que substitueixen a complements de l'oració. En aquesta graella les he classificades per persones i segons si poden estar davant o darrere del verb. Mireu, així tenim la primera persona, singular plural, són aquestes dues columnes, segona persona, singular o plural, tercera persona, atenció així, singular i plural en masculí i singular i plural en femení. Després tenim el reflexiu i els datius, que més endavant l'explicaré. Mireu com funciona. Davant del verb me fixe que puc ficar me o, si comença per vocal o H, l'apostrofaré. D'acord? Fixeu-vos bé. La forma sencera i la forma apostrofada. Si vos adoneu, els plurals no es poden apostrofar. Però tenim l'excepció que en la tercera persona del plural masculina sí que la puc apostrofar darrere del verb. Mireu, en darrere del verb la puc ficar amb guionet o si acaba en vocal també la podreu apostrofar. Vos vaig a dir, escriure un exemple. Dona a mi la llibreta. D'acord? I vull substituir a mi, perquè tampoc ne parlem aixina. D'acord? Com quedaria? L'he de ficar darrere del verb. El primer que he de pensar és la persona. Evidentment, a mi és primera persona del singular. Per tant, me'n vaig a la columna on està la primera persona del singular. Busque darrere del verb i mire les dues opcions que en tinc. O la forma sencera o la forma apostrofada. Com que dona acaba en vocal, la podré apostrofar i queda dona'm la llibreta. D'acord? Imagineu-vos un altre exemple. Per exemple, compreu la llibreta. No la vaig a fer més llarga per no liar-vos. I he de substituir la llibreta, aquest complement. Com quedaria? Comencem a pensar. En quina persona està el complement? La llibreta. Tercera persona del singular. En masculí o en femení, perquè és tercera persona i tenim les quatre opcions. En femení, la llibreta. Doncs me'n vaig hacia aquesta columna, tercera persona del singular en femení. Si la vull ficar darrere del verb, me quedarà amb el guionet. Perdó. Compreu, guionet, la. La s'està referint a la llibreta. Així de fàcil. Bé, ara vos preguntareu, però si aquesta acaba en vocal, per què no l'apostrofada? No és perquè no es puga, en aquest cas, sinó perquè acaba, que també, però vos heu de fixar, perquè vos pot passar en qualsevol d'aquestes, que acaba en un diftong. Per tant, no és una vocal. D'acord? És un diftong. Anem al reflexiu. Què és el reflexiu? El reflexiu són quan tu te fas a soles les accions. Te les fas per a tu mateixa. Se renta, se pentina, se pinta la cara. Això és el reflexiu. D'acord? I funciona al igual que els altres pronoms a l'hora de substituir. I anem a veure ara què és el datiu. El datiu l'utilitzarem
quan fem les accions, fem el verb per a una altra persona. Per exemple, us vaig a ficar una oració per a que l'entengueu millor. És molt fàcil, Compra la llibreta una altra vegada, d'acord? A Mac. I vull substituir a Mac. Com que la vas a comprar per a una altra persona, este és el datiu, d'acord? L'acció que tu fas és per a una altra persona. Com quedaria substituït? Compra-li la llibreta. Vale? Aquest guionet li està substituint a Marc, a ell. Fixeu-vos una altra vegada si tenim una excepció que tampoc se pot apostrofar encara que acabe en vocal. Per què? El mateix que ací, per a no confondre'l amb la tercera del masculí. Bé, això és tot. Espero que us hagi ajudat. Moltes gràcies.